hores de segona que veuen passar el temps, platges asfaltades, formigó per tot arreu, grues i bastides, edificis i gratacels que eclipsen el sol del migdia. Anem a la deriva, sembla que hem perdut el nord, hem venut el territori, com sempre el pitjor postor. Hem deixat que la codícia ens apunti les arrels sota muntanyes de bruma. Sobren les paraules, és moment del pren joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera del paisatge. Centenars de camps de golf, centres comercials enormes, voltes i urbanitzacions, paradís de la rajola, pàtria d'especuladors, pirates de traje i corbata, llantes d'estades sense cap contemplació, mentre s'ompli les butxaques un polític qualsevol que no entén ideologies ni projectes de futur, que no té vergonya ni escrúpols. Sobren les paraules, és moment d'entrar en joc, de sumar les nostres forces i aturar la destrucció. És l'hora d'eixir al carrer, d'alçar la veu contra el ciment que s'apodera. Moltíssimes gràcies. Bona nit, és un plaer per mi estar així a Agullent, celebrant els 50 anys de l'institut, que es diuen pronte, 50 anys, mig segle. I la veritat és que sempre que passi per així, aquesta comarca em sent molt ben acollit, per tant tenia moltes ganes. I quan Àlex em va dir de vindre, em seguia vas dir que sí. I bé, jo sí que vinc solet en la guitarra, però m'ha acompanyat ahir de tantíssima gent i jo estic sol davant del perill amb la meva guitarra. Volia començar amb una cançó que es diu Contra el ciment i aniré interpretant alguns temes dels nostres últims treballs. Aquesta cançó es diu València d'octubre i parla de mobilització, parla d'aquesta sensació que tens quan arribes a la plaça Sant Agustí a València i veus que hi ha tantíssima gent congregada amb un mateix somni, amb una mateixa esperança. Veus onejar les banderes per damunt del teu cap i escoltes els càntics a l'unísons de tantíssima gent i se't posa un nuc a l'estómac, un nuc a la gola, que és el que parla aquesta cançó. València d'octubre. Bona nit. Més de 15.000 persones volen fer sentir la veu. Les paraules cobren força, han fet mostra la ciutat, llacen l'aire les banderes per damunt dels nostres caps. Missatges d'esperança en els càntics de la gent. El futur és patrimoni de qui creu en el present.
és tan fàcil contagiar-se de l'eufòria dominant. Vestirem els nostres somnis sense por a flaquejar. És València el 9 d'octubre, no podran fer-nos callar. Cridarem amb tantes ganes que l'asfalt tremolarà. Caminem com sempre, avançant contracorrent. La revolta és quotidiana, n'hi ha molta feina per fer. Salvarem tots els obstacles, és qüestió de voluntat. Construirem una utopia amb les nostres pròpies mans. Redreçarem la història, mantindrem un nou camí, girarem la vista enrere, lluitarem contra l'oblit, aprendrem de les errades que han comès en el passat, escriurem en les façanes que estem farts de claudicar. És València el 9 d'octubre, no podran fer-nos callar. Cridarem amb tantes ganes que l'asfalt tremolarà. És València el 9 d'octubre, no podran fer-nos callar. Cridarem amb tantes ganes que l'asfalt tremolarà. Moltíssimes gràcies. Com deien els companys que estaven presentant, l'últim disc que hem tret es diu Mural del País Valencià, està basat en poemes de Vicent Andrés Estellers, un d'universitat. Normalment porta un acompanyament de piano, en aquest cas he vingut amb la guitarra i per tant només faré un tastet xicotet, que és este poema que llegiré a continuació, que es diu Sonata d'Isabel, i és un poema que Vicent Andrés Estellers li va dedicar a la seva dona. Sempre parlava d'ella com una espècie de far d'Alexandria i sempre deia que sense la seva companyia, sense el seu ajut, hauria estat incapaç d'escriure els poemes preciosos que va escriure. I de veritat que és un dels poemes més bonics que jo he llegit mai en valencià. A més, em vendrà molt bé perquè un dels versos és el títol de la següent cançó. Diu: he aixecat mentre escrivia al cap, i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular amb un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recordo moltíssim, el cos esvelt, com un cànter de nàquera, i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt, de nit, mentre escrivia, entre papers i fortuïtes síl·labes, com qui a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo t'evoco i et mire, aquell instant de l'any 48. Tu vols fer que creés altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament, et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. El dematí potser et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran les d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets, amb claredats i explosions de mar, per un amor que s'encendú plegats, secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable.
aquest amor salvatge d'un país que vam creuat estimant-nos moltíssim des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel i canten els canyars pels carrers diversos de València, passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor, presos per la cintura, atarantats d'una olor de jasmils. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisc el camí. Quin va ser el nostre error i no sé mai què respondre. Ja n'hi ha prou d'amagar la veritat, de fingir el que no som, perquè augmenta la distància entre tu i jo. És difícil acceptar que la nostra relació és una porta tancada amb pany i clau que no es pot recobrar, un passat sense retorn, i és moment de plantejar-nos el final. Mirarem de refer les nostres vides, volarem cadascú pel seu costat, tractarem de mirar sempre avant i no deixarem que la por ens domini. Queda l'amistat, pots comptar amb mi per el que necessites, vine a buscar-me. Queden els moments que vàrem compartir, queda la franquesa i la complicitat. Tinc un record meravellós de tot el temps que hem conviscut. Hem sigut inseparables per molts anys, tanmateix ens destrossem sense cap contemplació. Ara que hem perdut les ganes de lluitar, volarem cadascú pel seu costat, tractarem de mirar sempre avant i no deixarem que la por ens domini. Queda l'amistat,